Bon dia a tothom i benvinguts a la segona jornada que dediquem a la problemàtica de l'habitatge des de la Fundació Catalunya Europa. Aquesta jornada la fem en col·laboració amb la Fundació Bancària La Caixa, el Club de Roma i amb el suport de l'AMB, de l'Ajuntament de Barcelona, de la Diputació de Barcelona, de l'Ajuntament de Sant Boi, de l'Ajuntament de Santa Coloma de Gramenet, del PEM i de Barcelona Global. Moltes gràcies a tots per enviar-nos. Com us deia, la d'avui és la segona jornada que dediquem a aquesta temàtica, després de la primera que vam celebrar la setmana passada. La jornada forma part de les activitats d'enguany dedicades a repensar la ciutat des de múltiples punts de vista. La preocupació de l'angoixa per l'habitatge forma part del dia a dia de moltes llars d'aquest país i és una preocupació i una angoixa que deriven principalment dels preus de l'habitatge, del seu cost, que és excessiu, atesos els sous de la gent. Les conseqüències d'aquesta realitat són múltiples i en moltes ocasions dramàtiques. La pobresa, l'exclusió, els desnonaments són exemples d'aquestes problemàtiques greus o patologies associades a l'habitatge. Però n'hi ha d'altres que són menys visibles i que són igualment greus, com ho és, per exemple, la renúncia forçada a projectes de vida que passen per tenir una llar, és a dir, casa pròpia. Com ara, per exemple, tenir parella, formar part de família, tenir fills, tot això va associat a tenir casa, a tenir una llar, i molt sovint els joves es veuen forçats a renunciar a aquests projectes de vida i això és greu. De vegades aquesta renúncia és conscient i això és dolorós, però de vegades i cada cop més és una renúncia inconscient. I això que crec que ens hauria de preocupar especialment, perquè d'alguna forma això significa que els joves deixen de veure l'habitatge o els sous baixos o la degradació dels drets socials, deixen de veure l'habitatge com un problema i l'incorporen com una simple variable de context. I això és d'alguna forma, això vol dir que el normalitzen, aquest problema. I això potser és menys dolorós, perquè no passa per la consciència, però no per això és menys greu, al revés. No? En fi, moltes gràcies a tots per acompanyar-nos. Cedeixo la paraula a la Dolors Clavell, que presentarà els ponents i moderarà la sessió. La Dolors és advocada, exdiputada al Parlament de Catalunya entre els anys 2003 i 2010, és patrona de la nostra fundació, de la Fundació Catalunya Europa, i és una bona coneixedora també de la problemàtica que avui posem sobre la taula. Dolors, endavant, sisplau. Gràcies, Pau. Bon dia a tothom. Comencem aquesta segona sessió d'aquestes jornades que una mica s'han organitzat per parlar de l'habitatge. Jo ara pensava que fa temps dèiem que el segle XXI havia de ser el segle de les polítiques d'habitatge, amb la constatació de que és una de les qüestions que en la transició democràtica ens va quedar una mica pendent i cal reconèixer-ho. Vam fer moltes coses, vam transformar moltes coses, però el lideratge de les polítiques d'habitatge des dels poders públics és una cosa que, per circumstàncies que es poden analitzar en un altre moment, va quedar pendent i que, d'alguna manera, semblava que el 21 havia de ser l'oportunitat per fer front a aquest buit que ens havia quedat. Estem a 21 anys del segle 2021. I crec que alguna cosa passa, perquè certament la gent segueix percebent que aquesta qüestió no està ben resolta. Per això té sentit que continuem donant-li voltes i pensant des de cadascun dels llocs on estem, cadascun de nosaltres, quina és l'engruna que podem, quin és el granet de sorra que podem posar perquè això es resolgui. En la primera sessió es va parlar de les polítiques des del punt de vista dels municipis, dels ajuntaments. Avui farem la sessió que podríem dir que és la més ortodoxa de totes perquè parlem de mercat. Però ja està bé, no? Perquè penso que diagnosticar bé quines són les necessitats que hem de cobrir i quines perspectives tenim de cobrir-les a partir de l'oferta que puguem imaginar és realment necessari. I, per tant, fem aquesta sessió per parlar de mercat, sabent que la setmana vinent, a la tercera sessió, es parlarà de nous instruments, de nous operadors i l'última normativa que està en dansa. I en l'última es parlarà de la rehabilitació i dels Next Generation com a oportunitat per poder fer rehabilitació en aquest país. De manera que avui parlem d'això, d'oferta i demanda d'habitatge amb la sort
de que tenim un observatori de l'habitatge, cosa que fa anys no teníem, i per tant d'això crec que ens n'hem d'estar-ne satisfets, que ens pot fer una radiografia una mica de quina és la situació, de manera que des de l'observatori es parlarà de la situació general del mercat de l'habitatge en l'entorn metropolità de Barcelona, a l'àrea metropolitana. També parlarem de la demanda i parlarem de l'oferta. Reendreçarem una mica l'ordre de les intervencions, de manera que la participació de l'observatori serà en segon lloc. I en primer lloc parlarem de les perspectives de demanda d'habitatge des del punt de vista demogràfic. És una ponència que farà el Juan Antonio Módenes, investigador del Centre d'Estudis Demogràfics. Després parlarà el Jordi Bosch com a director tècnic de l'Observatori Metropolitano de l'Habitatge i en tercer lloc parlarà el Guifré Omedes com a director general de MAT Immobiliaris. De manera que amb aquest objectiu de pensar avui entorn a aquesta qüestió d'oferta i demanda d'habitatge, pensant sobretot en l'habitatge que pugui ser assequible per la gent que té dret a aspirar a ocupar un sostre amb el salari que guanya cada mes, que crec que és una de les coses que han de centrar la nostra reflexió, li passo la paraula en primer lloc al Juan Antonio Módenes. Crec que faran presentacions, bueno, vosaltres mateixos, coses tècniques. Els que sigueu assistents, diria que ho esteu complint, tots, sisplau, amb el micro i l'àudio apagats. Feu les preguntes pel xat, que les anirem endreçant per poder-les fer a l'última part de la sessió, que ha de durar una hora i mitja aproximadament, i les ponències seran d'uns 15 minuts. Per tant, endavant amb la primera intervenció del Juan Antonio Módenes. Molt bé. Gràcies, Dolors. Moltes gràcies. Procedeixo a compartir pantalla, que penso que no hi haurà cap problema. Em confirmeu que es veu correctament? Sí, oi? Sí, es veu. Vale, perfecte, gràcies. Doncs molt bé, moltes gràcies per la invitació a participar en aquesta jornada tan interessant i com s'ha dit a la presentació, tan pertinent com és tractar sobre els temes d'habitatge, sobre que malauradament més aviat són problemes de l'habitatge, no? Que és el que estem experimentant i tal, tant com s'ha dit fins ara. No? A mi m'ha tocat, perquè m'ho van proporcionar, doncs, fer una presentació des del punt de vista de la demanda demogràfica. Per tant, jo parlaré des del meu paper com a expert en temes de demografia residencial, no? I a partir de la meva experiència en la realització de projeccions de demanda residencial. Serà, com s'ha dit, una presentació relativament formal, però jo penso que podrem tocar dos o tres punts que a mi em semblen que són claus per entendre quina és la relació en un futur proper entre població i habitatge. I jo basaré la meva presentació, que espero que no allargar-me, en aquests tres punts que a mi em semblen que són claus i que serien les tres idees que a mi m'agradaria, doncs, que sortissin clares de la meva intervenció. La primera és que estem en un procés d'envelliment de la població. Això ho coneixem tots, però el que m'agradaria és que tots vosaltres feu la connexió mental entre l'impacte que entre aquest procés d'envelliment i l'impacte que tindrà sobre les estimacions de demanda i sobre l'estructura de la demanda residencial, i ja veurem que és una de les intencions de la jornada, doncs 15 punts en polítiques es pot fer a partir d'aquesta connexió. Veurem, i jo argumentaré, que un d'aquests impactes és que podem anunciar, no sé, aquí ho he posat com molt, molt taxatiu, no? Que a partir d'ara hem de pensar les polítiques d'habitatge, en general, no basades en la construcció nova. Sí? Això segurament va ser així aquí a Espanya, a Catalunya, en les últimes dècades del segle XX i alguna dècada d'aquest segle XXI en el qual estem vivint, en el qual s'apostava bona part de les polítiques, i segurament després se'n parlarà una mica també sobre això en la resta de participants, en la construcció. És a dir,
s'igualava el concepte de demanda residencial amb el concepte de construcció nova. I satisfer la demanda implicava construir un nombre equivalent d'habitatges per satisfer aquesta demanda. Jo argumentaré a partir de la meva base demogràfica, doncs, que això segurament ja no serà així a partir d'ara. I que els nous models de política d'habitatge que s'han de construir, perquè no existeixen, com segurament també s'argumentarà, no estan totalment desenvolupats, s'hauran de basar no en la construcció, sinó en la gestió del parc existent. Sí? A mi em sembla que és el repte de futur que tenim. Com a tercer punt, que també s'ha apuntat a la presentació, és aquestes dificultats que tenen els joves per formar famílies, per formar llars, per emancipar-se. Aviam, jo faré una... No tocaré aquest tema directament. Aquí us he posat que el manteniment de l'emancipació tardana en realitat no afecta al volum de la demanda. Sí? Afecta qualitativament, òbviament, però des del punt de vista quantitatiu, en principi no ha d'afectar, perquè l'únic que tenim és un endarreriment de la demanda, però en termes quantitatius no afecta gaire. Afecta molt més el tema de l'estructura de la població, de la piràmide de la població. El que passa, i aquí sí que argumentaré, i això està en connexió segurament amb aquests elements de l'impacte de la Covid, que també se'ns ha demanat, és que si aquesta crisi o diferents crisis socioeconòmiques afecten encara més aquesta pauta d'emancipació, fent que encara sigui més tardana, doncs sí que afectaria quantitativament els fluxos que veurem de demanda. I, al contrari, una revifalla econòmica o un canvi del model social, és a dir, alguna cosa que podríem imaginar-nos d'un seguit de polítiques socials que afectessin positivament aquest procés d'emancipació, això no només afectaria qualitativament en el sentit de que els joves podrien accedir a l'habitatge, sinó que quantitativament augmentaria la demanda residencial. I, jo, dit de passada, beneficiaria, diríem, als processos d'oferta. Fins i tot beneficiaria als agents del mercat que estan en la banda de l'oferta. No? És a dir, que les polítiques socials de promoció de l'emancipació impliquen no només un canvi qualitatiu, sinó un canvi quantitatiu, la qual cosa seria d'interès, dirien, per tots els agents del mercat. No? Jo aquestes tres idees les argumentaré amb alguns exemples gràfics, que el que faré serà desenvolupar-lo. He pres com a àmbit d'estudi l'àmbit metropolità de Barcelona. Una miqueta perquè veiem aquest exemple. I comencem amb el primer element, que és el canvi estructural de la piràmide. Aquí us he representat la piràmide de població de l'àmbit metropolità de l'any 2021, que és l'actual, que com podeu observar és una piràmide madura, però aquí observem, si agafem la part de la piràmide que va des d'aproximadament als 40 anys cap a dalt, no? Cap a les edats més avançades, veiem aquest triangle de la part superior que és una resta del que era el model anterior d'estructura demogràfica aquí a Catalunya. Eren unes piràmides amb generacions creixents, és a dir, els grups més joves tenien més efectius que els grups de més edat, de tal manera que això significava que hi havia una població que era creixent i, per tant, hi havia una demanda que era creixent. La relació entre persones grans i persones joves era relativament favorable a la població jove, és a dir, que hi havia molta més població jove que vella. Això, en termes de demanda, implicava que hi havia una demanda per formació de llars potent, hi havia poca població vella i, per tant, hi havia poca dissolució de llars. Això implicava que realment el model era un model basat en la construcció nova, perquè s'havia de satisfer una demanda jove molt potent que havia de ser coberta majoritàriament per construcció. Què passa actualment? Actualment passa, i ara es fixem en aquesta banda de color verd que he representat aquí, que les persones que protagonitzen aquesta demanda residencial per formació de llars, de mica en mica se va equilibrant
amb la part superior de la piràmide, és a dir, les persones que, malauradament, estan en processos de mortalitat intensa i que això comporta dissolució de les seves llars. Si aquí tenim creació de llars i aquí dalt tenim dissolució de llars i aquests dos fluxos es van equilibrant, això significa que bona part de la demanda dels joves es veurà satisfeta per la demanda, per la, diríem, l'oferta domiciliar que deixa lliure la mortalitat d'aquestes persones grans, no? Diríem, cruament, doncs aquest seria l'esquema en el qual estem mica en mica entrant. Com podeu observar, aquest esquema es mantindrà en el temps perquè la fecunditat és baixa i les generacions que vindran després, no, que ara són joves i que entraran en el futur proper en aquestes edats de formació familiar, doncs ja podeu observar que els efectius seran iguals o fins i tot inferiors als efectius dels joves actuals, mentre que el procés d'envelliment farà que progressivament vagin arribant grups d'edat en aquesta part final que quantitativament seran més grans. De tal manera que de mica en mica s'anirà equilibrant les entrades amb les sortides. Aquí tenim una piràmide prevista per al 2038, segons les projeccions de població d'Idescat. Això està calculat amb l'escenari baix, una miqueta per veure les tendències estructurals i ja podeu observar que aquest model s'anirà consolidant, és a dir, més destrucció i una destrucció de llars, dissolució de llars i una creació de llars que estarà limitada i podeu observar aquí que amb una progressió, diríem, negativa, no?, de la creació. Per tant, al final això comportarà un equilibri entre la formació de llars i la destrucció de llars. En aquest gràfic us he representat, no només per l'àmbit metropolità, sinó també per la resta de l'àmbit metropolità i pel barcelonès, que seria el centre metropolità, doncs una estimació feta a partir de dades dels centres d'estudis demogràfics i de projeccions que s'han demanat de diferents institucions, com la Generalitat, etc., doncs podem veure aquest equilibri entre la creació de llars per part de les persones més joves i la destrucció de llars deguda a aquesta mortalitat, no? En el cas de Barcelona, del barcelonès, que bàsicament és Barcelona, aquest equilibri ja s'ha produït. És a dir, la demanda neta que seria el saldo, que seria aquesta diferència entre la creació i la destrucció, doncs pràcticament ja està ratllant al zero. És a dir, que en l'àmbit del barcelonès no hi ha un saldo net de creació de noves llars. És a dir, hi haurà un manteniment de la xifra de llars al llarg del temps. Sí? Però què passa? Per mantenir aquest saldo net, que pràcticament és zero, hi haurà una creació de llars joves, hi haurà una dissolució de llars per part de la gent gran. Aquest esquema ens vindria a dir que per satisfer la demanda jove tindríem prou amb l'oferta del parc ja existent. Sí? D'acord? Però clar, això és molt fàcil i és molt simple, perquè no tots aquests habitatges que hi ha aquí estan en disposició o bé passen fàcilment a ser ocupats. Ara passo de transparència, una miqueta, perquè aquí la història seria que per tenir aquest saldo net, que jo podria dir no cal construir, això es basaria en el fet de que absolutament tots els habitatges que es van alliberant passen fàcilment a ser ocupables per a gent jove. Sí? Val? Però, clar, sabem que això no passa. En el cas del barcelonès, una de les coses o dels fenòmens que hem viscut en les darreres dècades era l'expansió, per exemple, del parc de l'habitatge turístic. Això, en part, això és una simplificació del mercat, no? Però en part ens estava dient que no tots els habitatges del mercat en el seu funcionament intern
passaven a ser ocupats per la demanda que s'estava generant. És a dir, hi havia segurament una desviació de part d'aquest parc cap a d'altres usos. Una altra possibilitat que pot passar és que aquests habitatges que queden lliures aquí no tinguin les característiques adequades de qualitat per ser ocupables per noves llars, ja sigui perquè estan molt obsolets o perquè tenen qualitats constructives importants, etc. És a dir, que això ens porta a pensar que caldrà una actuació, diríem, en termes de rehabilitació important en el futur, etc. Per què? Per garantir que aquests habitatges que queden aquí alliberats per mortalitat, no? És un procés, el procés natural de mortalitat, siguin ocupables, diríem, i siguin reutilitzables per l'oferta jove. Disculpa, Antonio, et quedarien 3 minutets. Quants? 3. Ah, 3 minutets. Bueno, ja estic acabant. Vale. Aquest model pot variar una mica. Aquí us he posat el que seria la situació prevista pel 2033-37 en el cas d'un escenari mitjà que implica un augment de la immigració. Sí? Que actualment estem en la crisi econòmica per la Covid i segurament la immigració s'ha aturat, però és molt previsible, com ha passat altres vegades, que quan entrem en fases de recuperació torni a haver un flux immigratori relativament important, que és normal a Catalunya. Aquest flux d'immigració pot modificar lleument aquest esquema que us he indicat, augmentant la creació de llars, òbviament, perquè a part de la creació de llars joves hi hauria aquesta creació de llars per part dels immigrants, però encara aquest paper important de la dissolució de llars per mortalitat per satisfer la demanda jove seria important. És a dir, que caldria construir una miqueta més, segurament, aquest saldo, però caldria també tenir en compte doncs, aquesta reutilització del parc. Per això jo parlo de que és important polítiques de gestió del parc. És a dir, a les polítiques d'habitatge el que han d'assegurar és aquest flux d'aquí. Sí? Des del punt de vista demogràfic, a mi em sembla que és una de les coses més importants. Vaig acabant. Aquí, en aquest gràfic, he posat les taxes d'independència residencial de les persones en funció de l'edat. Aquest és el model restrictiu d'emancipació que parlàvem al començament. Per exemple, en el cas del grup 25-29, doncs, apenas un 20% dels joves són responsables de la llar en la qual viuen. O és la persona principal. Responsables seria una miqueta més, no? Perquè conté l'altra persona a la parella. Si comparem aquesta corba amb corbes com la de França o d'altres països del nord d'Europa, doncs els percentatges de persones principals a 25-29 estan entre 40 i 50. No? És a dir, que nosaltres aquí tenim un procés d'emancipació que és molt tardà. Això realment no afecta a aquestes dades quantitatives que us he parlat abans. El que sí que pot modificar aquest esquema és si hi ha variacions importants sobre aquest esquema. Aquí. Aquí, com podeu observar, entre el 2013 i el 2019, no? Que és la línia blava 2013-2019, és la línia taronja, hi ha hagut una disminució aquí i aquí d'aquest percentatge. És a dir, que en aquests anys de crisi o de sortida de la crisi, aquesta sortida de la crisi no s'ha notat en l'emancipació, al revés. És a dir, que s'està dificultant, no? Que era el que s'estava parlant en la presentació. Què pot passar a partir d'ara? Doncs pot passar que aprofundim en aquesta crisi de l'emancipació, no? Per tant, això s'ha de gestionar també. El que s'ha de gestionar és facilitar el fet de que els joves puguin emancipar-se. No? Per tant, des del punt de vista de la demografia, tindrien dues potes, no? I aquí acabo. Una pota quantitativa, diríem, que és gestionar aquest equilibri entre creació i dissolució. No caldrà construir, sinó que el que caldrà és gestionar que el parc existent realment tingui un ús demogràfic. Des de diferents punts de vista, que podríem parlar després d'aquest debat. I la segona pota seria aquesta, és gestionar l'emancipació dels joves. Perquè si gestionem l'emancipació dels joves i fent que aquesta corba passi del 20% aquí, no? aquest percentatge passi al 40% com està a França, això significaria que hi hauria, si tinguessin èxit en aquest tipus de polítiques, ja tindria un impacte en la creació de llars, però això significaria un augment de la demanda i fins i tot hi hauria més necessitats de construcció nova, no? Perquè igual amb aquest esquema anterior no podrien satisfer-lo
i sortiríem beneficiats no només els joves, sinó també la resta de les agents del mercat. No? Ho deixo aquí per no allargar-me més i segurament al final tindré temps de matisar alguna cosa, no? Que ha quedat una miqueta allà explicada ràpidament. Gràcies. Perfecte, moltes gràcies. Deixo de compartir. Tindràs temps perquè això després intentarem fer una mica de debat. I bé, ara pertoca veure com ho veu tot això l'Observatori Metropolità de l'Habitatge, que com dèiem és un espai de dades, que és una cosa que havíem trobat a faltar durant molts anys i que per fi és un buit que s'ha cobert. Per explicar-nos-ho tenim el Jordi Bosch, que és el seu director tècnic. I el títol de la seva ponència és la situació del mercat de l'habitatge a l'àrea metropolitana de Barcelona, però bé, que ens parli del que vulgui, perquè segur que aprendrem coses. Endavant, Jordi. Bon dia. Moltes gràcies, Dolors. Sí, bueno, jo parlaré del mercat i sobretot parlaré del mercat de lloguer, del segment de lloguer. Vale. Disculpeu, que no em veig la pantalla. Val, començarem una visió una mica ràpida, però de llarg recorregut, del que ha passat del 2000 cap ara, per situar-nos en el punt de la Covid, una mica a veure com arriba la pandèmia, en quin moment del cicle ens trobem. No? Són dades de Barcelona i àrea metropolitana fonamentalment. Amb aquesta diapositiva el que veiem és l'evolució del cicle del mercat residencial en els darrers 20 anys. La bombolla va començar la segona meitat dels 90. Com podeu veure, l'evolució dels preus va pujar fins al seu esclat, el 2007-2008. La caiguda de l'activitat econòmica va anar associada a un descens important dels preus, sobretot en el mercat de compra-venda, que són les línies més altes que cauen, fins al 2013. I el 2013 l'economia recupera, els preus toquen fons i també repunten, i comença a haver-hi creació de llocs de treball, recuperació econòmica, el PIB ja torna a créixer amb xifres una mica considerables, i això es manté fins al 2020, però, com podem veure en aquesta gràfica que fa referència a tota Catalunya, els preus ja començaven a mostrar cert esgotament en la pujada del que serien els anys 19. A partir del 19, el preu del lloguer segueix pujant, però ja mostra cert esgotament entre l'evolució entre el 19 i el 20. I la línia de sota, en base a 100, és l'evolució dels ingressos. Com podeu veure, evidentment, els ingressos de les llars reflecteixen l'evolució del cicle econòmic. Van anar pujant, però ni de lluny al mateix ritme que ho feien els preus, fins al 2008, cauen en la fase de crisi i tornen a pujar lleugerament. La lectura és, comparant l'evolució dels preus i l'evolució d'ingressos, està clar que les fases alcistes impliquen no un encariment només de l'habitatge, sinó un augment de les dificultats perquè l'increment d'ingressos no és ni de lluny proporcional. Això en el mercat de compra-venda es pot veure esmorteït per les condicions financeres i la capacitat de donar crèdit als bancs. Però, en canvi, en el mercat de lloguer hi ha una translació, una correlació directa entre la capacitat de les llars i els seus ingressos. Per tant, l'evolució del preu de lloguer, la capacitat per accedir a un preu de lloguer depèn no de les condicions financeres, sinó directament dels ingressos de les llars. I, per tant, en totes les fases alcistes del mercat, aquestes condicions han anat empitjorant. Una cosa important del preu del lloguer és que veiem, després ho veurem també per Barcelona, és que, a diferència del de compra-venda, el descens va ser molt menor, també va ser menor la pujada de la fase alcista, però a partir del 2013 es produeix una forta inflació dels preus per sobre del pic del 2008. I, en canvi, els ingressos, com deien, no s'han recuperat. Però els ingressos, a més, arran de la Covid, cauen de forma substancial. Això és una estimació del 2020, però segurament el percentatge de caiguda és aquest, perquè està molt directament relacionat també amb la caiguda del PIB, que recordem que l'any 2020 va ser una caiguda tant a Catalunya com a Espanya de l'11%, algo que no es donava des de la Guerra Civil. Vaig una mica més ràpid, perquè crec que no em donarà temps. Aquesta és l'evolució
a Barcelona, a Barcelona els preus segueixen el mateix patró, però com que les tensions per la capacitat de generar nou habitatge d'oferta i per un procés de filtratge de la demanda, l'evolució dels preus encara és més accentuada en les fases alcistes. Per tant, les condicions d'accés a l'habitatge al mercat és més encarit i que és més complicat que la resta de l'àrea metropolitana o de Catalunya. Aleshores, si mirem les dificultats, les possibles dificultats per a fer front als costs de l'habitatge i ho segmentem per règims de tinença, òbviament les persones que ja tenen la hipoteca pagada o que tenen l'habitatge en propietat per herència o per altres motius, el seu cost és molt baix. Aquest és l'indicador que hi ha en aquesta gràfica, és la taxa d'esforç, de sobreesforç o de sobrecàrrega, és a dir, és el percentatge de llars que han de destinar més d'un 40% dels ingressos a satisfer el cost de l'habitatge. Entès el cost de l'habitatge com la quota hipotecària o el lloguer més totes les altres despeses associades, per exemple, l'IBI o despeses de serveis, d'electricitat, aigua, llum, clavegueram, etc. Com podeu veure, això és l'àrea metropolitana, aquí tenim l'àrea metropolitana sense Barcelona i Barcelona, en el bienni 18-19, per tindre una major base estadística, la taxa de sobrecàrrega, és a dir, el percentatge de llars que destinen més del que seria admissible, s'enfila per sobre del 40% en els dos territoris. Per tant, aquestes dificultats no només són pròpies de Barcelona o molt accentuades de Barcelona, sinó que és quelcom que malauradament s'ha generalitzat a tota l'àrea metropolitana. També hi ha dificultats importants en la propietat, però en termes globals, amb hipoteca, es situen només al voltant del 17-18%, que en una comparació europea és un percentatge molt elevat, però no és tan esfereïdor com el que seria en el segment del lloguer. Per situar-nos en una perspectiva europea, per veure realment si aquestes xifres són molt preocupants o no, aquí veiem el que seria el percentatge que dediquen les llars a pagar l'habitatge i només centrats en el que serien les llars que viuen en lloguer. A Espanya, en els darrers anys, s'ha produït una crisi d'assequibilitat en el segment del lloguer que fa que, depèn de l'any, estigui entre la primera, segona o tercera posició entre els països europeus que els llogaters han de destinar més major percentatge d'ingressos de la llar a pagar el lloguer. Doncs bé, a Espanya, 18-19 es situa en un 32% dels ingressos, però, com podeu veure, tant a l'àrea metropolitana com a Barcelona supera el 40%. I aquest 40% és, com podeu veure, és evident que les àrees metropolitanes i les grans ciutats aquests percentatges sempre són més elevats que a nivell nacional, però la diferència és excessiva. És evident que tenim un problema molt gran focalitzat avui en el segment de lloguer, en qüestió de solvència i permanència a la llar. Doncs bé, la recuperació econòmica que esmentava abans, que es produeix en el 13 i que produeix també un repunt dels preus, ha permès reduir paulatinament el que seria el nombre de desnonaments que s'han dut a terme. Però aquesta reducció, depèn de com es miri, però jo crec que a totes llums és insuficient, ha anat caigut progressivament fins l'any 19 i de forma abrupta el 20. Aquesta lectura s'ha de fer amb prudència. La caiguda del 20, com veiem, només té una explicació, que és les mesures a nivell estatal de protecció dels llogaters i de suspensió dels desnonaments de les llars vulnerables a través dels reals decrets que s'han anat prorrogant i que a data d'avui són vigents. Aquesta és una cosa molt important en el que serien les polítiques d'habitatge a curt termini, perquè només tenint en compte les pautes d'evolució dels desnonaments, és molt previsible que hi hagi un volum important de llars pendent, és a dir, sense la solvència suficient per fer front a les despeses i que no sabem exactament què passarà quan aquestes pròrrogues de les mesures d'àmbit estatal finalitzin. A més, hem d'afegir l'efecte que tindrà la Covid en un increment previsiblement de les desigualtats i, per tant, no només en l'evolució, sinó en el repunt dels desnonaments. Ho deixo aquí, crec que queda clar, però si de cas ho tornaré més endavant. Un altre canvi important que s'ha produït en els darrers 20 anys és l'increment del lloguer com a règim de tinença. En aquests tres àmbits territorials, Barcelona, AMB i total de l'AMB, de mitjana ha pujat més de 10 punts. Això, produït només en 20 anys, és un increment molt important. I té moltes lectures. Major inclinació pel lloguer,
Pot ser, és una explicació. Dificultats per accedir a la propietat, bé en el principi perquè els preus eren molt cars, bé perquè després es produeix el credit crunch, bé perquè després hi ha més restriccions creditícies i més exigència de solvència. Hi ha molts motius, però la realitat és que el lloguer, de forma estructural i transversal a tots els grups d'edat, ha augmentat de forma notable a Catalunya i a l'àrea metropolitana. I ara fem una ullada una mica més en profunditat del que ha passat en el 2020. Després d'aquesta visió de recorregut, no, que probablement ens suggereix que, a banda de l'efecte o de l'impacte que hagi tingut la Covid, probablement ens trobàvem, si no al final d'un cicle, en un moment de reflexió o d'inflexió, però molt probablement perquè els preus estaven en cotes molt elevades i els cicles a nivell temporal doncs ja dibuixen aquestes pujades i estancaments o baixades i, per tant, molt probablement estan en un punt d'inflexió. A partir d'ara fem una ullada més en profunditat del que va passar durant el 2020. Amb el confinament domiciliari, amb la creació de l'Estadalam, el confinament domiciliari en el març, com podeu veure que això es produeix, l'impacte es produeix sobretot en el segon trimestre del 2020. El primer que veiem és que hi ha una caiguda dramàtica del que serien els nous contractes del lloguer. Aquesta caiguda es produeix sobretot en el segon trimestre i tot i que repunten una mica en el tercer i quart trimestre de l'any, el cert és que en el balanç total, al llarg del 2020 s'han signat molts menys contractes de lloguer que l'any anterior. Només una xifra. A Barcelona aquesta caiguda és d'una mica més del 20% en comparació a l'any anterior. Això és un descens molt important. I les raons són moltes. La caiguda de l'activitat econòmica, però també la caiguda dels ingressos de la llar i, per tant, l'ajornament o canvi en algunes decisions. En el tema de la joventut, per exemple, és molt probable que s'hagi produït dinàmiques jo-jo de retorn a casa dels pares i les mares. I després també, òbviament, el teletreball, que probablement s'ha generalitzat i ha permès la deslocalització del que seria el lloc de residència i el lloc de treball. No? S'han signat menys contractes i això té un efecte en el mercat de lloguer. Les ofertes d'habitatges en lloguer s'acumulen. Això són xifres de Barcelona, del grup AD20, que és Fotocasa i Habitacle, i com podem veure, a partir de l'abril del 2020 hi ha un increment, una acumulació d'habitatges en oferta, per tant, que costa llogar els habitatges. Aquesta acumulació respon a que se signen menys contractes, òbviament, però té també altres explicacions. A través d'altres fonts estadístiques, el que s'ha produït sobretot a la ciutat de Barcelona i altres municipis metropolitans amb una forta càrrega turística, s'ha produït una reconducció de part de l'oferta de curta estada o molt vinculada al turisme, s'ha produït una reconducció de part d'aquesta oferta cap al lloguer tradicional. També és probable que algunes segones residències o alguns habitatges que estaven buits perquè les llars puguin recuperar part dels ingressos perduts s'hagin ficat en oferta. Ja no sabem exactament quin és el motiu que té més pes, probablement és una suma de tot, però el que està clar és que s'ha produït un increment de l'habitatge en oferta al llarg del 2020 després de l'esclat de la pandèmia. Aquest increment de l'oferta és molt important a la ciutat de Barcelona, també es dona de forma visible a la resta de l'àrea metropolitana, però no amb la mateixa intensitat, que és el que ve a reflectir aquesta diapositiva. I, òbviament, per lògica de mercat, si es produeix una caiguda dels ingressos de les llars, sobretot al ran de la Covid, però no hi ha una millora anterior, tampoc, es produeix una acumulació d'habitatges en oferta i una retracció de la demanda, la tendència és que els preus no pugin o més aviat tendeixin a disminuir. Aquesta és l'evolució, en aquesta gràfica veieu el comportament del preu mitjà del lloguer. Això ja són dades no dels portals, sinó dades de contractes signats a partir de les fiances dipositades a Incasòl. I mirant, tenim present l'evolució des del 2000 fins ara dels preus i dels cicles,
si mirem en detall a nivell de escala de trimestre del 19 i el 20, podem veure que a Barcelona, ja a finals del 2019, l'evolució del preu suggereix una tendència clara a la baixa que va començar abans de la Covid i que només es trenca en el tercer trimestre del 20, però que en el quart trimestre del 20 ja torna a baixar i torna, diguem-ne, a mostrar aquesta clara tendència a una reducció del preu. L'explicació està clara, és a dir, el mercat s'està reajustant a la baixa en funció de preus. També per a donar sortida al mercat i per a poder garantir la solvència de les llars llogateres. Aquest ajustament és més accentuat on el mercat està més tens, fonamentalment a Barcelona, però també a altres municipis metropolitans, i en el conjunt de la resta de l'àrea metropolitana comença més tard i de forma més suau, però podríem pensar que es pugui produir, que pugui tindre continuïtat en els primers trimestres. Jordi, seguiu per mantenir el protocol. Estem molt bé de temps en general, però que sàpigues que et quedarien uns 3 minuts. Val, sí, jo crec que vaig bé. Gràcies, Dolors. Un exercici que també hem fet des de l'Observatori, que és molt interessant, és veure el preu que les persones que busquen habitatge en els portals, quins preus busquen i consulten, i quins preus s'oferten a nivell mitjà. I això ens permet calcular el que seria el gap o diferencial entre la suposada voluntat, desig i previsiblement reflecteix la capacitat econòmica de les llars i la situació del mercat. Això és el que pretén explicar aquesta gràfica. Òbviament, la línia de dalt són els preus d'oferta, les línies de baix són els preus de demanda i les barres mostren el gap entre preus d'oferta i demanda. Des de l'abril del 2020, aquest gap es va ajustant. Per tant, jo diria que es veu de forma molt clara que s'està intentant trobar un punt d'equilibri. Un punt d'equilibri que serà complicat perquè estan minvant les capacitats de la demanda, per tant, l'oferta haurà de fer un reajustament encara més important. Aquest gap és molt important a la ciutat de Barcelona, se situa per sobre dels 400 euros, La mateixa dinàmica es veu a la resta de l'àrea metropolitana, però aquest diferencial és molt menor, depèn del portal, entre 250 i 300 euros, però bueno, que són imports mensuals, de quota de lloguer mensual, per tant, són imports notables, que tenen un impacte en l'economia familiar important. I jo crec que tindrem temps per analitzar molts dels detalls. Bàsicament, aquestes són les conclusions. Hi ha un equilibri, un ajustament o reequilibri a la baixa i a nivell de polítiques públiques d'habitatge és molt important llegir la caiguda d'ingressos de les llars, com serà la sortida de la crisi de la Covid, si comportarà un increment de la desigualtat econòmica o no, molt probablement sí. També cal fer una altra lectura per perspectiva de gènere. La crisi de la Covid ha tingut un impacte molt més gran en sectors laborals més feminitzats. Per tant, el que ja teníem coneixement anteriorment, que des de la perspectiva de gènere les llars encapçalades per una dona tenen molt més risc de patir problemes d'exclusió social, i això queda confirmat a les meses d'emergència, en les quals 2 de cada 3 expedients són llars encapçalades per una dona, i per tant aquest biaix de gènere és molt probable que s'accentuï arran de la Covid per la feminització de l'impacte en el mercat de treball. I a partir d'aquí jo crec que ho podria deixar. Hi ha moltes altres coses que enllaçarien també en la presentació del Juan Antonio sobre com encarar les polítiques a partir del parc existent, a partir de normalitzar certs nivells de taxes d'emancipació més coherents amb el conjunt d'Europa i sobretot l'oportunitat de desenvolupar polítiques d'habitatge en el parc existent. Tant de lloguer com altres règims de tinença. No m'allargo més, Dolors. Ho deixem aquí, si de cas ja tornem després. Gràcies, Jordi. I jo crec que com que anirem bé de temps, i es preveu que anirem bé de temps, precisament estaria molt bé que després de l'última intervenció, entre vosaltres, us seguíssiu el fil del que ha dit cadascú de vosaltres, no? Perquè precisament per anar completant el que ha de ser un debat
no, que és més, molt més divertit, diguem, que no pas les intervencions deslligades. De manera que això, jo aniria pensant ja en el que ha dit cadascú i coses com, vale, i què fer i com fer-ho, no? Més enllà de tenir dades de diagnòstic, però bueno, ho farem després de la tercera intervenció, que és la del Guifré Omedes, director general de Mat Immobiliària, que la part que li pertoca analitzar és com, caram, ajustem l'oferta a l'alteració de les previsions de demanda arrel de la pandèmia, però, evidentment, i atès el que ha sortit, si pogués ampliar també amb caràcter general més enllà de la pandèmia, també seria útil. Però, en tot cas, feel free, Guifré, explica'ns el que consideris oportú, que segur que serà bo per al debat posterior. Per tant, passo la paraula, Guifré. Molt bé, moltes gràcies i bon dia a tothom i gràcies per deixar-me participar en aquesta jornada. Jo també tinc una petita presentació que em sembla que es veu. A mi em toca el tema de com s'ajustarà oferta i demanda en relació a la pandèmia, que realment és complicat de treure'n masses conclusions, perquè jo crec que encara estem en una fase no equilibrada, diríem, de tots els efectes que ha tingut la pandèmia sobre el mercat. Però és interessant, i moltes de les coses que diré després de sentir el Jordi i el Juan Antonio doncs estan entrelligades amb comentaris que han fet ells. És per posar una mica en context d'on venim, que són coses que tots sabem, però venim d'un mercat molt tensionat a nivell de rendes, que, com ja ha dit el Jordi, s'estava corregint o estava frenant, per dir-ho d'alguna manera. També amb algun comentari que ha dit el Juan Antonio, un mercat venia on es conjuminaven diferents models del lloguer, no? Ja he comentat el tema de l'ús turístic, no? Temporalitat i llarga durada. Nosaltres, a Mat Immobiliaris, estem bàsicament focalitzats en la llarga durada i el mercat de llarga durada a la ciutat de Barcelona i al seu entorn estava en un moment d'oferta molt limitada i d'oferta petita. Vull dir que no es feien més nous contractes perquè no hi havia suficient oferta al mercat per generar aquests nous contractes. També venim d'un entorn on hi ha hagut molts canvis en el marc legal, bàsicament, sobretot, que afectaven el tema del lloguer de llarga durada, la LAU, que això també ha tingut uns efectes, i està tenint uns efectes de l'oferta importants, amb un discurs sempre que sempre s'ha parlat de l'expulsió de la ciutat, de la gentrificació, que la gent no podia llogar a Barcelona i havia de desplaçar-se a altres poblacions per poder accedir a l'habitatge. I que s'ha parlat molt, i que em sembla que se n'ha fet menció del tema del canvi cultural, que la gent doncs, ha entès que potser és millor llogar i no comprar i hipotecar-se, però nosaltres l'experiència que tenim és que això està molt, molt vinculat al tema de la capacitat real econòmica de la gent, i evidentment si no milloren els sous, doncs la gent no compra, però sí que que tenim detectat que la mínima que poden, la gent es llença a comprar encara. Que el canvi cultural aquest és molt més lent del que a vegades tenim la percepció. Llavors, el 2020 ha sigut un any realment complex perquè, a més, en el mercat de lloguer ha tingut dos impactes molt importants per nosaltres. Un, evidentment, és l'impacte de la pandèmia i de tot el que ha passat amb el Covid. I l'altra és la regulació de les rendes de lloguer, que ha sigut un impacte que ha arribat a l'últim trimestre, diríem, del 2020. I com deia abans, encara considerem que estem en una fase desequilibrada, diríem, no? que s'ha de tenir molt, s'ha d'anar molt de compte amb els anàlisis que fem avui en dia de les tendències, perquè realment estem en una situació que no
no equilibrada amb aquestes variables que tinc aquí apuntades, però que segur que n'hi ha més, però sobre el tema del teletreball, el tema de l'impacte de la desaparició del turisme i com es tornarà a reequilibrar i en quins nivells es reequilibrarà. Amb aquesta tendència que se n'ha parlat molt i que nosaltres hem comprovat claríssimament, que és el voler sortir de la ciutat per anar a llogar en entorns més verds, amb terrasses, etc., que després en parlarem, i l'impacte de la regulació de preus. No? Totes aquestes variables posades de cop i volta en un any en el mercat, doncs considerem primer que no estem equilibrats en cap d'aquests punts i que tots els anàlisis que estem fent s'han de contextualitzar molt bé, perquè realment extreure conclusions avui en dia és molt complicat, no? en termes d'oferta com en termes de demanda, perquè aquestes coses han tingut efectes tant a l'oferta com a la demanda. Llavors, des del punt de vista de la demanda, com us deia abans, doncs, portàvem anys parlant del tema de la gentrificació de la ciutat, de que no es podia llogar a la ciutat, i segurament encara és així en part, però realment la demanda ha fet un gir que veurem fins on es consolida, però en posar el focus fora de la ciutat. No? I això sí que és un canvi substancial que històricament havia existit i és veritat que jo quan parlo fora de la ciutat, la nostra experiència és a l'àrea metropolitana i en les primeres corones enganxades a la ciutat. No estic parlant d'anar molt més lluny de la ciutat, més lluny de 25-30 quilòmetres de la ciutat. Però sí que és veritat que la demanda hi ha hagut un canvi de focus importantíssim, no? aquest 2020. I quan parlo del 2020 parlo a partir del juny, després del confinament, que és quan diríem vam trobar aquest canvi de focus a la demanda. I al final va molt relacionat amb l'experiència que vam tenir del confinament i el resultat és buscar immobles més lluminosos, que tinguin terrassa, espais verds, espais molt més flexibles per poder teletreballar. I segurament l'oferta, tant per preu com per configuració a l'entorn de la ciutat, diríem, està més adequada en aquesta nova demanda que la pròpia ciutat pròpiament dita. No? Després, l'altre factor que em sembla que el Jordi ja ha comentat és el tema del teletreball, que veurem fins on s'equilibra. No? Vam passar de pràcticament ser una cosa testimonial en general a la societat el 100% de teletreball, no? durant pràcticament un any. Llavors, aquí veurem fins on s'equilibra la demanda, si fem jornades mixtes de 3 oficines, 2 a casa. Bueno, això encara està molt per determinar, però això també ha fet que la demanda es pogués allunyar una mica dels centres ciutats, no? dels entorns més urbans. I després un altre impacte molt relacionat amb el Covid, que és la desaparició de la demanda estrangera. No? I aquí la demanda estrangera incorporo les tres potes, no? la que és la turística, la que ve temporal i la que s'establia a Barcelona a llarg termini, sobretot aquesta perquè tenia una capacitat econòmica molt més alta que la que tenim la gent de la pròpia ciutat. I aquesta demanda avui en dia pràcticament està desapareguda. Però també hi haurà un dia que això doncs es tornarà a equilibrar, veurem quan i amb quin, o sigui, quan en el tema temporal, o sigui, d'aquí un any, d'aquí mig any o quan sigui, i amb quina quantitat, no? en quin volum es torna a equilibrar. I això ha donat un context que en teoria, jo poso moltes cometes, hi ha menys pressió sobre el mercat de Barcelona de ciutat, perquè diguem, aquest focus ha virat una mica cap a fora de la ciutat. I després, des del punt de vista de l'oferta, i això ho ha explicat molt bé el Jordi amb dades, conjunturalment hi ha hagut un trasbàs enorme d'oferta turística i temporal cap als portals i cap al mercat tradicional de lloguer, però nosaltres som de l'opinió que és oferta publicada, però que després no es transforma, o sigui, la majoria d'aquesta oferta no acaba en contractes de l'AU, diríem, de llarga durada, no? No acaba amb els contractes, diríem, per la majoria de gent de la ciutat o de gent que viu i habitualment a la ciutat. No?
En aquest fenomen del trasbàs d'oferta també se li ha sumat la regulació, no? Que aquí nosaltres som de l'opinió que hi ha una part important de contractació temporal que realment creiem que és fraudulenta des del punt de vista legal, perquè si fas una contractació temporal, que vol dir que tu... La gent ho confon amb fer contractes de 11 mesos, de menys d'un any, però això realment no és així, això és una malentès de lo que és la llei realment, sinó que tu has d'acreditar una temporalitat. Pues, si vens 3 anys a fer a treballar a l'Hospital Clínic de Barcelona, pues, pots fer un contracte de 3 anys, no? I aquest contracte, el que sempre s'ha de fer és acreditar aquesta temporalitat, no? Si són 3 anys, si són 12 mesos, si és un any i mig, el que sigui, no? I és veritat que aquests queden fora de la regulació. Llavors, la conjuminació aquesta de no haver-hi turisme i moure tota l'oferta cap a la publicació, diríem, i la regulació que limita els preus en un tipus de contractació però no te'l limita en un altre, creiem que aquí hi ha bastant de contracte amb temporalitat no acreditada, per d'una manera. No? I això ha fet que l'oferta durant aquest 2020 fos extraordinàriament alta des del punt de vista de la publicació, però jo crec que l'oferta real encara és relativament... Ha crescut, però relativament molt més baixa del que diuen els portals o el que està publicat als portals. I després hi ha tot el tema del que això són més de com canviarà, no tant ara, però com canviarà a futur o com pot canviar la ciutat a futur, amb el tema del teletreball i tota la transformació del comerç pel comerç online, no? Que al final és un tema que ja fa anys que està intentant tractar, perquè això del Covid ha sigut un accelerador, sobretot el tema del comerç online, ha sigut un accelerador, però és un problema que tots teníem detectat. I això lliga amb el que deia el Juan Antonio, de que quan trobem els punts d'equilibri del teletreball, etc., com quedarà el mercat d'oficines i el mercat dels locals comercials, no? I com hauríem de... que aquí se'n parla, no? més de construir de nou, a part d'això, si hi ha necessitat de demanda, és com aprofitar el parc immobiliari que tenim construït però que no està utilitzat. No? Llavors, això és un dels reptes i unes línies de treball que jo crec pels propers anys importantíssima, perquè sabem que tenim un problema, sabem que tenim necessitats d'habitatge i crec que no ens podem permetre tenir parc immobiliari construït i no utilitzat. Qual és un tema important i que s'hauria d'abordar ja des d'allà. Nosaltres intentem, ja hem intentat des de fa anys el tema dels locals comercials, perquè això ja us dic que és un tema que ve d'anys, de com reconvertir aquests locals des del nostre punt de vista en habitatge, perquè resoldria diversos problemes, però de moment encara no s'han pres polítiques, diríem, consistents en aquest sentit. I l'altre, potser no tan relacionat amb l'habitatge, però sí que pot tenir segones derivades, és que si realment als centres de ciutats hi ha menys oficines, menys gent que s'hi desplaça per treballar, i al final això tindrà un impacte sobre el teixit econòmic a l'entorn que hi havia, a l'entorn de les oficines, etc., de bars o el que sigui, no? de comerç, etc. Com això, si això va a la baixa perquè doncs, teletreballem molt més i ens desplacem molt poc a l'oficina i no hi ha poques oficines, hi ha menys activitat als centres de la ciutat, doncs això generaria més espais i més locals buits i més espai immobiliari, diríem, per reconvertir. No? I quan parlem del tema de la regulació de les rendes i que el Jordi ha apuntat sobre el tema que detectaven que estan baixant les rendes, paradoxalment, nosaltres el que estem veient és que sí, les rendes estaven baixant i des del 2019, a Barcelona ciutat més clarament i a l'entorn de Barcelona també,
però la regulació està frenant aquesta, la caiguda de les rendes. No? El mercat intervingut està frenant. I per què passa això? Doncs perquè el màxim que et permet la regulació avui en dia, sobretot a la ciutat de Barcelona, està per sobre del que seria el mercat objectiu. Llavors, com que està per sobre, tots els propietaris, que recordem, la majoria, la gran majoria del parc immobiliari de lloguer de llarga durada de Barcelona està en mans de petits propietaris, no està en mans de fons d'inversió, està en mans de petits propietaris que tenen un, dos pisos, pel que sigui, per estalvi, per herència, etc. Els propietaris van a màxims. I si la regulació està per sobre i el mercat està per sota, es crea allà un gap que el propietari bàsicament té tres opcions. Un és dir, bé, doncs em venc el pis perquè no puc... Que s'ha de dir que és en molt pocs casos, de la nostra experiència, és en molt pocs casos. No? L'altre és deixar buit l'immoble fins que torni a pujar la renda. No? Perquè, escolta, sí, jo vull anar al màxim que em permet aquesta regulació, si el mercat està per sota, jo espero que el mercat torni a corregir-se. I la tercera opció que té és llogar on es trobi el mercat, sabent que aquella renda que està llogant es perpetua a dia d'avui, tal com està la normativa, no? I si ell la lloga per sota el màxim que era permès avui en dia, doncs ell perpetuarà una renda inferior a aquest màxim. No? I, evidentment, això el desincentivarà totalment a mig i a llarg termini a reformar, a rehabilitar, etc. I al final això va en contra de l'oferta. No? I aquestes reflexions és perquè en aquesta regulació, com veiem, no hi ha cap opció, diríem, que vagi en ajuda de l'oferta que és tan necessària pel mercat que tenim avui en dia, generar nova oferta i intentar mitigar tots els problemes d'accés a l'habitatge que tenim. Hi ha aquesta necessitat de generar oferta i aquí hem parlat de la transformació, del canvi d'usos i realment l'administració pública... Aviso, Guifré, perdona, per anar acabant quan puguis. Val, ja acabo, cap problema. Ho ha de fer de la mà del sector privat, no? de la col·laboració público-privada, perquè al final és la forma més eficient que tindrem de generar l'oferta, sigui en transformació de temes que ja estan construïts o sigui en generar nova oferta, des de zero, diríem, no? Nova construcció. Però al final, si no és de la mà del sector privat, difícilment l'administració pública té la capacitat de generar tota aquesta oferta. I ja per acabar, doncs aquí són les incògnites que tenim, no? I que afectaran enormement a l'oferta i la demanda, i que ja he comentat, no? On s'equilibrarà el teletreball, i això serà clau per entendre el mercat de futur, també serà clau per entendre com es configurarà els centres de les ciutats, què passarà amb les oficines, etc. L'altre és el turisme, jo crec que això tindrà on ens equilibrarem, amb quin volum, amb quin tipus de turisme. Perquè això, com ha dit el Juan Antonio abans, hi ha tot aquest ús turístic d'una part de l'habitatge doncs, que pot canviar en funció d'aquests paràmetres i això tindrà un impacte, evidentment, sobre l'oferta futura. I després això de l'estabilitat del marc jurídic i la col·laboració pública i privada, perquè realment sense un marc jurídic estable és molt complicat que des de la part privada s'intenti posar oferta sobre el mercat, perquè estem en canvis constants. En els últims 3 anys hem tingut pràcticament 12 o 13 escenaris diferents, alguns anunciats no aprovats, altres aprovats que han durat un mes. A vegades es canvien a Catalunya, a vegades es canvien a nivell estatal. Bé, doncs, amb tots aquests canvis constants, i que a més avui en dia tenim les regles de joc que tenim, ens agraden més o menys, però tenim les que tenim, doncs que ja s'està parlant constantment de que canviaran en breu. Evidentment, amb aquesta situació és molt complicat que la part privada aposti pel mercat de lloguer d'una forma consistent. No? I fins aquí era la meva intervenció. Deixo de compartir. Molt bé, gràcies, Guifré.
Ara pertoca una mica fer debat i us proposo que... Bueno, jo us aniré fent preguntetes, eh? Però també en un primer apartat us suggereixo que cadascú pugui opinar respecte al contingut de les intervencions dels altres. Però també per manegar-ho una mica, suggereixo que el Juan Antonio, que és el primer que ha intervingut, doncs ara ens digui una mica què li ha suscitat la intervenció del Jordi Bosch i del Guifré Homedes, però també jo em permeto plantejar-li alguna coseta, perquè ell ens deia que, atès que hi hauria un cert equilibri entre la formació de les llars i l'extinció de les llars, resumeixo moltíssim, moltíssim, que el que calia era gestionar, més que donar que construir, no? Gestionar el parc existent, i li preguntaria què és per ell això. Si jo pensava, bueno, hem de pensar en entitats especialitzades en aquesta gestió de parc existent, que és un nou model de negoci, per dir-ho d'alguna manera, que potser no coneixem tant. I també deia que calia gestionar l'emancipació dels joves. I aquí li demanaria una mica més de concreció. Què és per tu, Juan Antonio, gestionar l'emancipació dels joves? Què volies dir exactament quan has plantejat això? Molt bé, són dues preguntes molt interessants i claus, no? Jo no sóc expert en polítiques, sí? Això el Jordi en sap molt més que jo. Però per mi gestionar significa facilitar tots els elements de mercat que fan que aquests habitatges que quedin alliberats entrin a un ús demogràfic. Els instruments concrets no els tinc pensats. Es pot fer molta feina en pensar-los, no? Per mi el que és clau és quedar-nos amb aquesta idea, és a dir, que les polítiques d'habitatge del futur no s'han de pensar en com incentivar la nova construcció, que moltes vegades es parla de cal facilitar habitatge per a gent jove i llavors ens preocupem de quin és el sòl disponible, no? Aquest tipus de reflexions que es fan molt sovint em sembla que tindran el seu interès, perquè clar, sempre caldrà construir, ja ho he vist en la meva xifra, ja ho hem vist, però haurem de canviar el focus cap a la gestió del parc disponible. Si són qüestions de tipus urbanístic, qüestions de tipus legal, qüestions de tipus econòmic, no, segurament serà una barreja de tot plegat, no? I això està també en relació amb el que jo parlava, i segurament he utilitzat aquest terme de gestionar l'emancipació, que em sembla que és una miqueta, que és una mica el mateix, no? És a dir, que les polítiques d'habitatge, en el fons, han de gestionar dues coses, no? Han de gestionar l'accés a l'habitatge, que aquí segurament no ens tocaria el que parlem, no? La gestió de l'emancipació, és a dir, facilitar que les persones joves que vulguin formar llar doncs, ho puguin fer en el moment en què tenen les condicions mínimes objectives per fer-lo, no? I que no hagin d'endarrerir aquest pas, aquesta transició, degut a certes impossibilitats, ja siguin des del punt de vista econòmic, no? Que seria el tipus estructural, però també des del punt de vista de quina és l'oferta disponible, no? El preu, la localització, les característiques, etc. No? I l'altra pota de les polítiques és fomentar l'estabilitat de l'habitatge, l'accés i l'estabilitat. I aquí en temes d'estabilitat tenim molta feina per endavant, no? Que aquí era una de les coses que jo tenia apuntades, que aviam si surt, que és el gran predomini de la inseguretat residencial en el cas d'Espanya. En un estudi que jo vaig fer fa uns anys, amb dades d'una enquesta europea, que hi havia una pregunta concreta sobre quin era el sentiment d'inseguretat de les llars, concretat en una pregunta molt fàcil, que era: vostè té por de perdre el seu habitatge per problemes econòmics en els propers 6 mesos? No? I era una pregunta que es feia a diferents països, no? En què es feia en diferents països. En el cas d'Espanya destacava perquè tenia un nivell més alt, i especialment les persones que vivien en lloguer. No? Per tant, és preocupant que nosaltres estem experimentant un canvi en el nostre sistema residencial, com s'ha explicat aquí, tant el Jordi com el Guifré, en el qual el lloguer tindrà cada vegada més presència, no? D'una manera estructural, en un país en el qual les persones que viuen en lloguer
tenen una sensació, un sentiment d'inseguretat subjectiva, però també objectiva, tenint variables objectives, desnonaments, etc., com ens ha ensenyat també el Jordi, que ho mostren, però també hi ha un sentiment subjectiu d'inseguretat. És a dir, que encara que tu estiguis pagant la teva renda, si tu tens una sensació, encara que sigui mínima, de que és possible de que en un curt termini tu tinguis problemes per mantenir el teu habitatge, això no només afecta aquesta estabilitat de l'habitatge, afecta també a l'estabilitat vital d'aquella llar. No? Em sembla que això són com dos elements. No? Un element és fent que la població tingui habitatge, sí o no, però també és fent que la població se senti estable, segura en el seu habitatge. Perquè si no se sent segura en el seu habitatge, hi ha moltes altres esferes de la seva vida que no es poden desenvolupar adequadament. Jo soc demògraf, no es podria parlar de la fecunditat, per exemple. No? És a dir que, per tant, hi ha molts elements aquí que estarien lligades en aquesta gestió, no? Aquesta gestió d'aquestes polítiques d'habitatge o aquestes polítiques d'habitatge que han de ser polítiques transversals de tipus social i que han d'anar molt més enllà de si hi ha suficient sòl disponible per construir nou habitatge. No? Em sembla que això és un paradigma del passat. No sé, si vols, paro aquí, tindria alguna cosa més, però deixo la paraula als altres companys. Sí, sí, perquè així podrem parlar tots. Sí, sí. Però sí que, com que hi ha unes preguntes al xat que van als tres, aprofito per fer-t'ho a tu i així ja ho comentem i anem més àgils. Respecte al grau de buidatge d'oficines i locals que hi ha hagut en aquesta arrel de la pandèmia, ens pregunten per tots tres si teniu dades o exemples concrets de la gestió de tot això. Per tant, Juan Antonio, si tu ens ho poguessis dir com ho veus, t'agradaria. I després, una altra cosa molt diferent. Si ateses les circumstàncies, estaria justificat ampliar la mirada metropolitana per resoldre el problema de l'habitatge, atès el que ha sortit al llarg de la sessió, bueno, i la realitat en general. Sobre aquests dos punts, si em poguessis dir alguna cosa, Juan Antonio, i després li passem la paraula al Jordi. Jo sobre locals puc dir poca cosa, sí? M'estimo més deixar la paraula al Guifré, que sap molt més que jo. Sobre la mirada metropolitana, aquí sí que jo tenia apuntada una idea que, mira, que aprofito ara, no? que m'has fet aquesta pregunta, que és el joc entre suburbanització, que el Guifré ha parlat d'això, no? Sobre com les persones al llarg doncs, igual miren cap a l'àrea metropolitana per trobar habitatge, sigui per preferències o sigui per problemes de preus, disponibilitat d'oferta en el centre de la ciutat, etc. No? I jo voldria aquí afegir, des de la meva vessant demogràfica, doncs, que la preferència per la proximitat, que també hem observat en estudis que hem realitzat. És a dir, que les persones, les llars, en la nostra societat, una societat mediterrània, una societat en la qual l'estat de benestar públic no ha estat prou desenvolupat i s'ha basat molt en ajuda familiar, doncs les llars han necessitat estar a prop de la seva xarxa familiar. Sí? I això és un motiu també d'estrès, perquè si tu no ets capaç de trobar habitatge a prop de la teva xarxa familiar, perquè per motius de preu o per motius d'oferta has de marxar fora, cap a les perifèries, i la teva xarxa de suport es queda en el centre, el que estem fent és tensionar també aquestes vides familiars quotidianes de la població, no? I sobretot de la població jove. No? I per tant, per mi també és un motiu de preocupació, això. Sí? I jo afegiria que la immensa majoria de les llars prefereixen aquesta proximitat, no? I que sempre estan negociant entre proximitat i preu, sí? Que és un altre element que s'ha de tenir en compte, no? En analitzar aquest joc entre demanda i oferta, està el joc aquest entre accessibilitat i proximitat a les xarxes, no? No sé, també callo perquè vull sentir parlar també del Guifré i el Jordi. Sí, molt bé. En caràcter general també ens deien ara al xat que potser tota aquesta crisi que hem viscut o que estem vivint l'hauríem d'aprofitar per reequilibrar una mica territorialment Catalunya, no? I vertebrar-la millor, atès que hi ha una pressió molt gran sobre els nuclis, sobre les ciutats i un abandonament del món més extra metropolità. Per tant,
pensem una mica si en el fons això no hauríem d'aprofitar com una oportunitat. Ara li demanaria al Jordi Bosch que opinió sobre tot això que hem parlat i més concretament a ell, hi havia una pregunta que era respecte a la baixada de preus del quart trimestre de 2020, que tu detectaves, no? I deies el tercer trimestre hi va haver un repunt, que després es corregeix el quart trimestre. Hi ha una pregunta que ens diu si això no pot estar influït també per la llei de controls del lloguer. Quina és la teva opinió? El Guifré n'ha dit alguna cosa, però m'agradaria saber exactament tu com ho veus. I també, com una pregunta dirigida a tu, parlaves, tu has fet una... està centrat en el lloguer, i està bé. Però aleshores jo et pregunto, quin espai li deixaries a la compra, ni que sigui d'habitatge a preu limitat, d'habitatge protegit? Li deixaries algun espai o opines que realment ara tota la política d'habitatge s'ha de centrar en el lloguer? Què opines exactament d'això, Jordi? Pues, moltes coses, vaig ràpid. La resposta curta, la caiguda del quart trimestre del 2020 es respon al control del lloguer? La resposta és no ho sé. Sospito que si té influència és limitada, perquè la tendència històrica que veiem a més recorregut, amb trimestres, amb detall, això comença abans, per tant, és probable que en algun... Perquè, clar, el mercat, l'oferta està estratificada i en aquesta estratificació és probable que alguns productes sí que hagi baixat el preu per efecte de la regulació de lloguers. En el conjunt, aquesta baixada d'algun segment del mercat, evidentment, incideix també en l'evolució del preu mitjà, però jo diria que vist la caiguda d'ingressos, vist l'evolució a través dels portals i en el factor temporal, diria que aquesta incidència, atesa la dinàmica del mercat, és limitada. Ara, és una intuïció que caldria fer un estudi més detallat. El que sí que hem vist a nivell de municipis és que el control de lloguers no està a tots els municipis de Catalunya i la tendència de correcció a la baixa s'ha produït en molts municipis, també hi ha altres que no estaven subjectes al control de lloguer. Per tant, sí que és probable que hagi influït, però caldria mirar-ho amb lupa. No és ni blanc ni negre, sinó fins en quin punt una cosa respon a la confluència de molts factors. Jo crec que és limitat, però caldria estudiar-ho. Espai per a la compra, sí. Jo crec que sí. Però no ho dic com a posició política, ho dic des d'un punt de vista tècnic. El volum de necessitats, tant per emancipació com per resoldre problemes de mal allotjament, és molt gran, molt gran. Si hem d'atendre tot el volum de necessitats amb polítiques de lloguer, implica, de lloguer assequible, lloguer social, implica una despesa pública que seria un salt astronòmic amb el que tenim ara. I, per tant, jo crec que deixar un espai de política d'habitatge per la compra de propietat no és algo... Ara, si tot es pogués fer a partir de polítiques de lloguer, doncs fantàstic, és a dir, són opcions polítiques, però la cautela és, si tot ho hem d'atendre via lloguer o les polítiques d'habitatge, és a dir, hi ha una part de la demanda que podria accedir a un habitatge de protecció oficial en propietat i està exclosa del mercat, sobretot en ciutats mitjanes grans. Jo crec que el debat no està en lloguer o compra-venda, que potser sí, però sobretot també quin tipus de propietat, quin tipus de model d'habitatge de protecció oficial o l'etiqueta que tingui i sobretot algo molt essencial que és la durada de la protecció. És a dir, si estem parlant d'una protecció que és a 10 anys, doncs jo crec que això és un error perquè aquests 10 anys beneficien a una llar, però doncs aquest habitatge desapareix de l'oferta assequible. En canvi, si és una protecció a llarg recorregut, amb una opció de recompra per part de l'administració, si hi ha una transmissió, aquest habitatge, sigui del règim de propietat que sigui, de tinença que sigui, compleix una funció social perquè sempre estarà en el mercat, si és que està, a un preu per sota del mercat. Per tant, a nivell pràctic, jo no descartaria la propietat. Entenc que hi ha una discussió ideològica darrere que no hi entro. No...
Però és un tema també de pressupost destinat a polítiques d'habitatge, que la realitat és que a Espanya i Catalunya les xifres ens situen molt per sota de les mitjanes europees. I, a més, això, de forma acumulada en el temps, fa que els recursos que disposem ara siguin limitats. Tenim un parc de lloguer social que està per sota del 2% del total d'habitatges principals, i això és molt, molt, molt baix, molt baix. Només recordar que França és el 17%, el Regne Unit, Àustria el 24%, Holanda el 30%, però fins i tot en el context del sud d'Europa hi ha altres països que tenen més que nosaltres, 5%, 4 i pico, 5, 6, Malta, Itàlia... Bueno, per tant, és a dir, el que no podem, jo crec, per lògica, és amb un percentatge de part de lloguer social del 2% basar tota la política d'habitatge en polítiques de lloguer. Però una altra reflexió, si es vol anar a un model de lloguer, només de polítiques d'habitatge orientades al lloguer, que és algo absolutament legítim i correcte, el que s'ha d'articular són transicions. És a dir, si tenim una política d'habitatge que ha pivotat històricament sobre la compraventa, sobre l'habitatge de protecció oficial de propietat, el que s'hauria de planificar és, si anem a un model de lloguer, això vol dir un increment del pressupost, per tant això s'ha d'anar fent a poc, vol dir un ajustament de tots els instruments urbanístics i de política d'habitatge progressivament, i vol dir una fase de transició en el qual es vagin atenent les necessitats i es vagi cap a un model diferent. Ho dic perquè el que ha passat al final, amb les retallades dels pressupostos destinats a política d'habitatge, bàsicament que venien dels fons estatals de Madrid, el que ha passat al final és que l'habitatge de protecció oficial ha gairebé desaparegut de l'oferta, sigui de compra-venda o sigui de lloguer. Per tant, diguem, estem pivotant un debat que té un problema estructural previ, que és els recursos que podem disposar, no? Sobre el tema d'ampliar la mirada fora de l'àmbit metropolità, jo crec que és claríssim que sí. El que sí que és cert és que els problemes quantitatius i, en molts casos, qualitatius, però no sempre, es concentren a les grans ciutats, a les grans metròpolis, però si fem una anàlisi detallat del territori, ciutats mitjanes amb preus molt més baixos que la metropolitana tenen nivells d'exclusió molt, molt importants. Després hi ha un altre tema territorial demogràfic, que és el món rural. El món rural, el despoblament, també hi ha problemes d'habitatge, tenen context molt diferent, però també va lligat a la despoblació. És a dir, el problema de l'habitatge no és de les ciutats només. Catalunya està en tots els territoris. El que passa és que les expressions són diferents, el mercat és diferent, la demanda és diferent, les entitats són diferents, per tant, cal un exercici de territorialitzar també les actuacions, que a vegades estan molt pensades per les ciutats grans i ja està bé, perquè es concentren en termes quantitatius, però no només. Tot això és una galàxia que podríem tirar molt per aquí, però crec que potser ens desviaria massa del tema. I aleshores, una altra cosa que crec que és important, i el fil del que comentava el Juan Antonio, quan parla de la gestió del parc, a mi m'encanta dir-ho així perquè és molt, molt, molt elegant, molt acadèmic, la gestió del parc i la gestió de l'emancipació, jo, per defecte professional, ho entenc com polítiques públiques per a fer que les coses succeeixin, no? I lligant una mica les diagnosis diferents, però bastant complementàries, que han fet tant el Juan Antonio Guifré i jo diferenciaria en aquests instruments que parlem per sortir de la crisi, per atendre les necessitats. Es poden mirar de moltes maneres, però jo crec que hi ha una mirada de terminis important. És a dir, a curt termini tenim una emergència habitacional important que queda reflectida a les masses d'emergència i que és probable que quan acaben les mesures de protecció de molts llogaters repuntin un cop passada la Covid. Per tant, instruments a curt termini que bàsicament hauríem de pivotar sobretot en ajuts directes, que és un instrument de política d'habitatge, ajuts directes al pagament més immediat, però també en mesures com el control de lloguer, que també coincideix amb el GIFRE, que hi ha una certa disfunció molt probablement en alguns submercats i per tant caldria un reajustament de l'instrument al context actual, i altres mesures que estan molt vinculades al marc jurídic que s'ha desenvolupat en els darrers 5 anys, lligades a l'equilibri entre drets i deures de propietaris, de dret a l'habitatge i funció social de la propietat i dret
de la propietat, no? Aquest ajustament entre drets i deures que han girat per aquí, incrementant la funció social de la propietat, bona part de la legislació catalana, doncs d'aquí també podrien aparèixer instruments amb aplicació a curt termini. Però això ho comentàvem abans de la jornada, no? Aquesta visió a curt termini l'han de superar, és a dir, no ha de ser excloent de visions a mig i llarg termini, perquè si no vivim en una permanent emergència de la qual, si no és una crisi econòmica, és una crisi sanitària i si no serà una altra cosa, però el mercat segueix la seva evolució, per tant, hem de tindre una visió més estructural a mig i llarg termini, no? Jo crec que a mig termini el tema de la possibilitat que ens permet l'existència d'un parc perfecte de l'envelliment i la mortalitat que hi ha hagut, sobretot en ciutats molt congestionades com Barcelona, és un nínxo per desenvolupar polítiques d'habitatge, sobretot mediació, però també hi ha altres instruments, no? Altres instruments amb la idea de reconduir part d'aquest estoc d'habitatges que quedarà alliberat cap a habitatges assequibles. Per exemple, una iniciativa que l'altre dia ensenyàvem per la tele, no? La iniciativa de les cooperatives de lloguer a Mataró, que ha impulsat, donar incentius també a la rehabilitació, també hi ha una part d'assessorament a vegades quan aquestes herències més complicades, per acabar, és a dir, hi ha un seguit d'instruments que poden ajudar a generar parc assequible en el mig termini, no? Aquí hi ha combinació de pal i safranòria, no? És a dir, també es poden jugar amb polítiques de pressió fiscal, de normativa, de regulació de l'habitatge buit i de pressió sobre aquests habitatges, però també incentius per a la mobilització cap al lloguer social. I després hi ha les polítiques a llarg termini, més estructurals, perquè tot el que estem parlant són elements que no queden de forma definitiva en el sistema. Són instruments per a sortir al pas a determinades emergències. En el marc de les polítiques de lloguer, l'element estructural que marca la literatura acadèmica és el lloguer social, però públic, de titularitat pública, o de titularitat semipública que recau sobre entitats del tercer sector, però que estan que operen com sector públic pur i dur. El que és evident és que en aquests ritmes i aquestes polítiques de lloguer social haurien de ser una part d'obra nova i haurien de ser una part també sobre la intervenció del parc existent, per no concentrar en nous creixements el parc de lloguer social i perquè hi ha instruments d'expropiació temporal o definitiva d'habitatges en determinades condicions amb la reconducció al lloguer, no? Per tant, aquests tres ritmes d'instruments, tres terminis que tenen, cadascun d'aquests terminis té el seu instrument, no? I en una visió més macro, la necessitat, i en aquesta gestió que comentava el Juan Antonio, la necessitat de planificar. És a dir, hem de formular diagnosis i el que s'ha de fer també és, a partir d'aquests diagnosis, definir els objectius que siguin i a partir d'aquí les actuacions, les càrregues pressupostàries d'aquestes actuacions i poder, perquè per treballar en el mig i llarg termini és necessària aquesta planificació per superar, diguem-ne, la visió curt terminista. No em vull menjar tot el temps, Dolors, però si vols... Ben fet, perquè tenim un temps limitat. Ja he vist que anava a caure la reprimenda. Ja callo. No, a veure, ara escoltant-te pensava que la conveniència d'un dia fer una sessió per parlar estrictament del parc d'habitatge que avui hem inventat com a habitatge assequible, que és el protegit, i quines vies hi hauria per millorar tot això, per fer-lo més flexible, més àgil, per noves tipologies, per pensar en l'aparició d'autèntics gestors d'aquest tipus de parcs, que crec que és un buit que tenim. O sigui que realment això és un espai de la reflexió prou convenient a fer. I per tant, bueno, suggereixo que un dia ens veiem per parlar d'això. Però ara, ja anar tancant, seria el moment de que el Guifré o Medes ens digués què, el que vulgui, del que tot això que ha sortit. I com a pregunta, perquè totes les preguntes que han sortit al xat ja les he fet, per tant, el que opinis sobre el que ha sortit tant les intervencions dels teus companys com de les preguntes que he fet al xat i que les coses que han sortit. I com a pregunta específica et diria que has dit moltes coses, no?, sobre el moment complicat que vivim i una d'elles és la necessitat de la col·laboració polític-privada. Aleshores, et demanaria, per centrar-ho, i sabent que el tema és complex i difícil i tal,
Ens pots dir una mesura que creguis que caldria posar sobre la taula en aquesta perspectiva de la col·laboració públic-privada? I més enllà d'això, doncs, tot el que ens vulguis dir en els propers minuts. Endavant. Doncs, mira, et començo contestant algunes de les preguntes que hem fet abans en el xat sobre les dades, si hi ha dades sobre els locals que estan buits o les oficines, etc. Jo crec que en termes d'oficines, nosaltres no som experts en oficines, però jo crec que encara és una mica prematur perquè no sabem ben bé on equilibrarem el teletreball, però és evident que si trobem una fórmula mixta de 3 dies a oficina, 2 a casa, o la fórmula que sigui, en general, però això, evidentment, a les empreses els hi sobraran metres quadrats, és una evidència, i hi haurà una reconversió d'aquests... hi haurà una reconversió del mercat d'oficines i aquests metres quadrats sobrants, doncs els haurem de donar un ús, que això és importantíssim. El que no podem fer és que estiguin buits, de cap de les maneres. Sobre el tema de locals, nosaltres sí que havíem fet alguns estudis, però que potser ara les dades han quedat obsoletes amb la pandèmia, perquè diríem que segurament el sector de retail és dels que més s'ha vist afectats pel tema de la pandèmia i segurament el postpandèmia, diríem, les dades que tenim avui en dia però seran totalment diferents. Tots nosaltres teníem dades sobre que hi havia una mica més de 10.000 locals buits a la ciutat de Barcelona. I estic parlant de dades de fa 10 anys, entre 10 i 5 anys. Tot això encara s'ha accelerat més. I nosaltres amb aquestes dades havíem fet varis intents amb diferents... amb l'Ajuntament de Barcelona i amb diferents alcaldes, vull dir que no és un tema que sigui d'ara, sinó ja ve de fa temps, de donar-los sortida en aquests locals. No? Segurament no tots poden ser un habitatge o no tots poden convertir-se, però un gran número sí que poden convertir-se. I nosaltres, perquè estem molt especialitzats en el tema d'habitatge, i oferir, no?, que fer un habitatge de lloguer social amb l'ajuda de l'administració, pactant amb el propietari les condicions que siguin, i tècnicament avui molts d'aquests locals es poden convertir en un habitatge sense cap tipus de problema, i això et resol no només que tens un parc construït inutilitzat i que infrautilitzat, vamos, sinó que a vegades dones accés a gent que viu en pisos alts, que potser no tenen ascensor a l'edifici i els poses peu de carrer, els dones una vida diferent. I això està a la nostra mà i això ajudaria una política a curt termini, diríem, no? Perquè això es pot fer relativament senzillament. Al final és un tema de voluntat política. Evidentment, la norma avui no t'ho permet, però... les normes estan per adaptar-les a les necessitats que tenim avui en dia i de futur, no perquè estiguin estancades. No? I estic molt d'acord amb el Jordi que deia que hem de solucionar l'emergència que tenim avui en dia, però no podem oblidar de cap de les maneres el mig i el llarg termini, perquè que, si no estarem tot el dia posant pagats, diríem, els problemes que tenim, però no resoldrem mai el problema de fons de l'habitatge. Si sempre estem focalitzats en l'emergència, no? I del tema de la col·laboració público-privada, doncs hi ha una iniciativa de l'Ajuntament de Barcelona molt important, que és el projecte Metrópolis, que ara està tirant endavant, que al final ajudarà a mobilitzar de la mà d'una col·laboració entre empresa privada especialitzada en lloguer i l'Ajuntament, bueno, l'àrea metropolitana, mobilitzar molt sol que tenen disponible i preparat per construir habitatge assequible. I l'única pega que els hi podem deixar és que és un projecte que fa 6 anys que està i encara no ha arrencat, que s'està parlant i encara no ha arrencat. En 6 anys que ha passat, doncs aquest problema s'ha agreujat molt, diríem, no? I és l'única, diríem, però que li podia posar jo és això, no? Que potser que haguessin sigut molt més àgils en mobilitzar això. I encara no és una realitat, vull dir que encara queda un temps per acabar-ho de posar en marxa. No? Pues, bueno, pues aquesta, diguem que aquesta lentitud o dificultats de moure aquests projectes, al final és el que condicionen també les eines que tenim per solucionar el problema de l'habitatge, que és molt important.
I d'altres temes que es comentaven, del tema de la sortir de l'àrea metropolitana o allunyar-nos més de l'àrea metropolitana, jo estic bastant d'acord amb el Juan Antonio que ens movem en un radis de respecte a la ciutat de Barcelona relativament petits, i més petits del que a vegades ens pensem. I aquí hi ha molts factors que uneixen això. Un és la connectivitat, que això també és primordial, no? Com et desplaces des de casa teva, perquè al final, per molt teletreball i molt d'això, al final sempre hi ha un desplaçament, o hi haurà un desplaçament tard o d'hora sempre al lloc de treball o a la ciutat, i la connectivitat o el temps, aquest temps, no?, de desplaçament, condiciona molt on vius. L'altre és el tema de la relació que has comentat, Antonio, amb la família, que jo crec que també és molt important, que és un vector, diríem, limitant de la distància a la que penses que pots anar a viure. I l'altre és el tema de que el parc d'habitatge, que ens dona la sensació que hi ha habitatge per tot arreu, i això em sap que ho ha comentat el Jordi, i no és així. Si tu vas a ciutats molt secundàries, a vegades trobes els centres històrics que es cauen a trossos, per dir-ho d'una manera, no? Perquè al final el problema de l'habitatge és en molts llocs. És veritat que a l'àrea metropolitana hi ha una pressió enorme sobre el tema dels preus respecte als sous que tenen les famílies, però potser en altres àrees el problema és diferent. El problema és que no hi ha habitatge, o l'habitatge que hi ha està perquè no es pot utilitzar, perquè es cau, no? Perquè el centre històric no està conservat. Doncs jo crec que això fa que l'àmbit d'actuació és molt proper, molt més proper a la ciutat del que realment pensem. I bàsicament això. Molt bé, doncs perquè quedi tot, que hagi sortit tot, hi havia també una reflexió anterior que me n'he oblidat, però que lligaria amb el que jo deia de fer una sessió específica sobre l'habitatge protegit, que era com fugir de l'habitatge com a bé de canvi i apostar més per l'habitatge com a bé d'ús. Bueno, dins d'aquest context, jo crec que el de parlar de les fórmules que tenim d'habitatge assequible i en concret l'habitatge protegit encaixaria. I ara, en una última qüestió del xat, és que dins d'aquesta, que jo parlava, col·laboració público-privada, doncs hi ha algú que ens diu que també tinguem en compte la col·laboració que se n'ha vingut a dir públic-comunitària, que és entre el públic i el no estrictament privat, o privat-comunitari, que seria el tercer sector. Dit això, crec que, bé, avui el dia ha donat de si això que teniu en aquesta gravació que es podrà veure. Us emplacem a que els propers dos dimecres pugueu escoltar els continguts de les properes sessions que tenim, el dia 19, la de nous operadors i nova normativa, i el dia 26 de la rehabilitació urbana i els fons europeus destinats a la rehabilitació. I ja està, jo deixaríem aquí esperant que tot plegat hagi servit per continuar pensant en aquest aspecte que és complex, que és molt divers, però que també té l'al·licient de que aquesta complexitat i aquesta diversitat doncs, ens dona molt espai per noves idees i per posar en pràctica coses i per avaluar-les després i per fer balanç i per tornar a rectificar si és el cas. És una matèria que hi ha tanta feina per fer que, evidentment, no ens l'acabarem. Gràcies a tots els que i totes els que heu intervingut i ens veiem aviadet, espero. Moltes gràcies a tothom. Adéu, fins aviat.